Hem entrat a Can Boix i ens dirigim a la Roca del Corb. La Serra de Sant Honorat i la Roca del Corb són al vell mig del terme de Peramola. La separen el Coll de Mu. Ens disposem a donar la volta a l'emblemàtica Roca del Corb i també pujarem a la romànica de Sant Salvador del Corb. Pel camí ens trobem un interessant avenc, el Forat del Corb, de 54 metres de fondària i 90 de recorregut. Després d'una bona pujada per dins del bosc, arribem al peu de l'agulla del Corb. Alçant el cap, divisem ja a Sant Salvador, on pujarem ben aviat. Tota aquesta zona té una sèrie de balmes habitades de molt antic. Hem començat veient la part baixa de l'agulla del Corb i ara ja la veiem tota ben esvelta. Des d'aquí tenim una esplèndida visió de la Serra del Davant, la de Sant Honorat, a la qual haurem de venir un altre dia. Ens hem enfilat i ja tenim davant el cap de l'agulla del Corb i en aquest collet les ruïnes de Sant Salvador del Corb, una ermita romànica construïda ben entrat al segle XI en aquest lloc sorprenent. Diuen que és la més petita de les romàniques de Catalunya, però no creiem que s'ho hagin mirat gaire bé. Des d'aquest allargassat mirador contemplem la rodalia, la Roca Llarga de Sant Honorat, el Coll de Mu, que diuen aquí, i la Mola de la Roca del Corb, a la qual donarem ara la volta pel repeu. Som de nou a baix i anem deixant a la dreta Sant Honorat mentre continuem donant la volta a la Mola. Veiem la Mola ara des de migdia, on sorprenem un escalador solitari. Thank you.
qui sap si havia estat una balma obrada. Segur, però, que avui serveix per aplatar-hi o tancar-hi un ramat. Pensàvem que el camí seguia per aquí. Davant la dificultat, ens hem adonat que el camí va per sota i, per tant, hem hagut de tornar uns metres enrere. Aquesta sí que és una casa de pagès, el Mas del Corb, construïda dins d'una balma. En entrar veiem les estances pels animals. Forn per coure el pa i el que convingués. Com veiem, està compartimentada en habitacions irregulars. En sortir de la casa tenim a prop l'Agulla del Burí i completem la volta a la Gran Roca del Corb i ens en tornem a Peramola. La nostra breu passejada per Peramola la iniciem als rentadors o safaretjos, que conserven en un estat immillorable. El poble de Peramola està situat a la vall del Segre i als peus del Prepirineu. Té uns 350 habitants mal comptats. Un dels trets que defineixen el poble són les seves fonts. A la plaça de Josep Roca tenim l'antiga Casa del Comú, la Casa Ribó, que destaca per l'embigat de fusta de sota de l'ample balcó, amb una data i uns caparrons de personatges esculpits en fusta. L'església parroquial de Sant Miquel dona també a la plaça Major. Un altre tret remarcable de la població és aquesta bassa amb aigua corrent per on passegen amb gran tranquil·litat unes quantes carpes. Al capdavall de la plaça, davant de Can Mora, Ramon Besora, un erudit local, ens ha explicat el que estan a punt d'inaugurar, una passejada poètico-musical en família. Hi ha un poema, una il·lustració preciosa i un codi QR que pots escoltar, estan musicats i el pots escoltar cantant. I fins i tot hi he posat un resort perquè els invidents puguin saber on és. I això ho inaugurem, avui ho he anat a marcar. He pujat per això i ho inaugurem el dia 25 de setembre. Però és a fora, és del poble? No, és pel camí aquest, pel camí de les fonts. A casa seva ens ensenya com seran els plafons. Aquest d'aquí està cantat per ella i l'únic que hi ha recitat per mi que hi ha aquest tros, però està per ella. Doncs hi haurà 21 com aquests. Hi haurà 21, està bé. Molt bé, molt bona feina. Sí. Quan en nous entrem
Continuem la breu passejada pel poble de Peramola, un poble que conserva part de l'estructura medieval amb voltes i carrerons estrets. Peramola és una de les 20 poblacions catalanes que el 1714 va ser incendiada per les tropes borbòniques espanyoles. Han passat un grapat d'anys i encara la història va passant de generació en generació perquè no se'n perdi el record. Al cementiri vell hi ha l'esglesiola romànica de Sant Miquel. Es diu que la notable desproporció entre l'absis i la llargada de la nau indica que aquesta ha estat escurçada. De fet, la façana principal es veu que no és romànica, encara que l'imiti. I això és tot per avui.